Benvinguts, bona tarda a tothom i és per a mi, com a president de la secció quarta de Salut Pública, Alimentació i Ambient, una satisfacció introduir aquesta sessió sobre un tema tan important com és el malbaratament alimentari, un tema central en l'Agenda Global 2030 que afecta a professionals però que afecta a tots els ciutadans i que per tant tots podem fer una tasca important per disminuir aquest problema. En aquesta taula presentarà i moderarà la senyora Montserrat Rivero, que és acadèmica numerària d'aquesta secció, i com a ponents tenim a la senyora Montserrat Blanquer i Moles, metgessa, especialista en nutrició clínica, i tractarà com el malbaratament alimentari repercuteix en la nostra salut. Tenim el senyor Eduard Arruga Valeri, economista, expresident del Banc d'Aliments de Barcelona i vicepresident de la Comissió d'Economia Agroalimentària del Col·legi d'Economistes. Parlarà de l'estimació dels costos socials, econòmics i mediambientals del malbaratament d'aliments a Catalunya. I tenim la senyora Glòria Cugat Pujol, subdirectora general de Transferències i Innovació Agroalimentària a la Direcció General d'Empreses Agroalimentàries, que parlarà de la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari a Catalunya. Estratègia Aprofitem els aliments. Bé, res més, agrair a tots vostès la seva presència, també als que s'estan connectant telemàticament i especialment a la directora del Departament de Justícia que avui ens honra amb la seva presència. Moltes gràcies i endavant. Bé, moltes gràcies a la presidenta de la secció i volia començar amb una molt petita introducció. El per què la secció quarta, i la secció quarta pels que no sou de l'acadèmia, és de Salut Pública, Alimentació i Medi Ambient. Per què m'ha escollit aquest tema? Perquè per a algunes persones és obvi, però per a altres persones potser no. Una mica us he posat quatre idees. El tema de cuidar la salut d'una manera i d'una perspectiva integral vol dir que, perquè estem aquí a una Real Acadèmia de Farmàcia, per tant, salut, farmàcia, medicina, però estem intentant abordar-la també des del punt de vista de l'entorn ambiental de la salut i que tinguem tots consciència del canvi de paradigma que s'està produint avui en dia. També interessant és saber que tenim la medicina ambiental avui en dia, és una especialitat nova, una branca de la medicina per veure aquestes interaccions de la salut amb el medi ambient. Que nosaltres estem canviant els estils de vida és evident, no? I avui en dia tenim un planeta, ara veurem una mica, amb uns problemes de salut diversos i importants i l'expectativa de vida també ha canviat molt en els darrers temps. És lògic que allò que mengem afecta el desenvolupament de les persones, ho sabem, aquí s'ha dit moltes vegades, però a més de la seguretat alimentària, la iniquitat dels aliments, que també l'hem treballat bastantes vegades i continuarem fent-ho, el malbaratament alimentari veiem que té uns aspectes importantíssims per a l'alimentació saludable i sostenible. Fa pocs dies, no sé si vau de la Ministra de Sanitat i des de luego tota la professió farmacèutica ho vam rebre amb diferents intervencions. La ministra parlava que les farmàcies s'han revelat com un potent radar social per fer detencions de vulnerabilitats socials. I això cada vegada és més conscient i cada vegada ja veiem la professió en diferents aspectes de que efectivament els farmacèutics comencen a ser peces claus en moltes coses d'importància social. I a part d'àrees com la violència de gènere, que s'ha tractat com molt important que treballin les farmàcies, la soledat no desitjada, que són les farmàcies moltes vegades, que són les que són capaços de detectar-les i de posar-les amb coneixement de les autoritats, doncs també tenim el tema de malbaratament. Tot això està relacionat amb la salut. Això vol dir que tenim que ser conscients que la salut és un terme molt ampli i que és important que anem coneixent tot. Per què ho fem avui? Vam demanar aquesta data i hem tingut la sort que la coincideixin perquè avui és el Dia Mundial de l'Alimentació. Els que treballem amb alimentació ja ho sabem, perquè la Glòria i jo ens hem trobat aquest matí amb un altre acte al Creu Roja. Segurament el president del Banc dels Aliments que està aquí també ha tingut actes. Vull dir, avui es fan moltes coses.
Per tant, em van demanar a l'acadèmia aquest dia i ens van dir que sí. Només perquè els que no ho coneguin, això, l'Organització de les Nacions Unides per l'Alimentació i l'Agricultura, la FAO, el 80 aprova aquest dia i des d'aleshores cada any es celebra, cada any. Tenim 2 dies, el Dia Mundial de l'Alimentació i el Dia Mundial de la Nutrició. Les dues, tota la gent que treballem amb alimentació, sempre tenim actes que commemorem això. I cada any es tria un lema. L'any passat va ser la sequera, l'aigua a la sequera. I aquest any són drets als aliments per a una millor vida i un futur millor. És el que estem celebrant avui. O sigui, avui estem celebrant el Dia de l'Alimentació. Per què tenim aquest interès en el tema que tractarem avui? Només us recordo l'estimació del creixement de la població mundial, que augmentarà, ja veieu aquí una mica, 2.000 milions de persones en els 100 anys, arribarem a més de 10.000 milions. Es preveu una demanda de més del 60% dels aliments a escala global. Vull dir que tindrem una demanda molt important i si no som capaços amb la tecnologia, els coneixements i els esforços de tots i treballar el malbaratament com farem ara, tindríem una crisi alimentària mundial que la veiem que arriba, la veiem i tenim d'alguna manera que posar eines per poder intentar minimitzar-la. Aquí veieu amb la curva dels aliments que he posat jo amb aquesta rodona que la cadena alimentària es malbarata en tota la cadena alimentària. Però la xifra que més importància es dona és que a la llar la meitat de malbaratament es dona a la llar. Això vol dir que cada una de les nostres llars. Per tant, aquí treballarem des del punt de vista farmacèutic, sanitari, economista, de la Generalitat que fa, però al final cada un de nosaltres té que portar una mica aprenentatge per poder treballar i millorar aquest tema. Això no és una cosa estranya, perquè si veiem, aquest és de La Vanguardia de fa poques setmanes, pocs dies, que a Catalunya es malbaraten 2.000 tonelades de fruita, verdura. O sigui, contínuament tenim inputs de que a casa nostra també tenim aquest problema. I avui ens centrarem a casa nostra. La ONU, quan parla d'alimentació, tothom hem treballat amb els objectius de desenvolupament sostenible, perquè aquí, amb aquest fòrum, hem parlat de diverses maneres, no? Però, en principi, l'alimentació es troba amb el cor de totes. O sigui, és com transversal. N'hi ha algunes que en profunditat, però, en principi, amb totes es troba. Si la 2 tenim posar fi a la fam, aconseguir seguretat alimentària i la millora de la nutrició i promoure l'agricultura sostenible, però després fixeu-se que el malbaratament que tractarem ara, la ODS 12 entra directament amb el malbaratament, però la ODS 13, com després ens explicaran, també, perquè el canvi climàtic, ja veureu, que té relació també una part important de que el malbaratament influeix directament amb el canvi climàtic. Si llancem aliments a casa nostra, on sigui, es malgasta l'energia, que és el sol, l'aigua, que s'han utilitzat per produir-los, per transformar-los, per distribuir-los, i a més es gasta energia també per destruir-los. Perquè això jo mateixa no vaig ser conscient, treballo amb alimentació i nutrició de tota la vida, de tota la meva professió. Però fins que no vaig entrar i vaig conèixer el banc dels aliments i no vaig conèixer el food bank, no vaig entrar amb el concepte de que el que es llença no solament té aquest perjudici, sinó que, a més, el que evitem que es llenci i el que donem als aliments i no es malbaraten, resulta que estem contribuint a millorar el procés del canvi alimentari, del canvi climàtic. I això penso que val la pena que ho tinguem en compte. El banc dels aliments, aquí tenim el president, amb el qual també li agraeixo moltíssim la seva presència, perquè torno a dir que avui és un dia de moltes actuacions, i a més veig que n'hi ha gent del Banc dels Aliments aquí també, no solament a la taula, sinó també aquí. Ha sigut una bona iniciativa. Aquest matí ha estat a la Creu Roja, és una altra iniciativa. També important amb els mateixos molts objectius semblants. Però, més que sapigueu que n'hi ha 1.000 bancs dels aliments i a Catalunya tenim 4, no? Els 4 de cada una de les nostres províncies. Els bancs dels aliments tenim moltes organitzacions implicades, això ho he tret també de la Generalitat, moltíssimes, alguna d'elles la tenim aquí,
però també tindrem aquí el Banc dels Aliments i també hem agafat una entitat, una ONG, Nutrició Sense Fronteres, que també la tenim aquí, no hem pogut invitar, lògicament, a totes, però que sapigueu que n'hi ha moltes organitzacions que estan treballant. Vull dir, n'hi ha molta solidaritat amb aquest tema i molts professionals i molts farmacèutics. Amb el Banc dels Aliments, de totes les ODS, es destaquen aquestes. Ajudar al fi de la pobresa, hambre cero... Vull dir, aquestes són les principals del Banc dels Aliments. I tenim que reparar i transformar, recuperar aquests aliments. I aquí hem parlat algunes dades. Aquestes dades del Banc dels Aliments de Barcelona, que són els que tenen unes dades més actualitzades, no? Compromís de solidaritat. Penseu que el Banc dels Aliments, i suposo la Creu Roja, suposo que també l'altra entitat és la Càritas, n'hi ha professionals de tots els tipus. Te trobes gent de totes les professions ajudant. És un compromís que tenim. I moltes de les persones, quan arribem a la jubilació professional, girem una mica per ajudar amb totes aquestes entitats de solidaritat. De diferents, tens directors generals, economistes, informàtics, farmacèutics, i els trobem tots allà intentant ajudar amb tot aquest compromís que tenim a casa nostra. I, el 2023, 18.300 tones d'aliments distribuïts, el 60% van ser aliments recuperats. O sigui, el que es recupera no solament ajuda al tema de l'alimentació, sinó que, a més, evita que el canvi climàtic, ara ho explicarem una miqueta millor, també no sigui tan greu. I aquí a Barcelona, parlo d'aquí, que estem avui aquí, són 130.000 persones que amb vulnerabilitat hem pogut ajudar. N'hi ha molts programes, això no entraré, de donar menjars, transformar tots els excedents, el food bag, que és el que recuperem a Mercabarna, que això seria molt interessant també, si algun dia voleu anar, us podríem fer una visita, per veure com es recuperen, les mermes del supermercat, les indústries alimentàries que gestionen i ens donen molts aliments, i després la restauració. Vull dir que n'hi ha moltes eines en aquest sentit. Per parlar de tot això, és una mica la justificació de per què hem escollit aquest tema dins de la secció quarta. Jo voldria ara presentar la primera ponent. La primera ponent és la Montserrat Banquer. L'hem presentat una mica, però voldria allargar una miqueta més. Ella va estudiar Medicina a la Universitat Central de Barcelona i va fer nutrició quan un moment que era difícil, perquè no existia la nutrició com a especialitat a Espanya. I jo també em va passar el mateix a mi. I va anar a França. Va anar a França a fer el diploma de la Universitat de Nutrició Humana i Dietètica, terapèutica a la Facultat de Medicina de Nancy i també un diploma interuniversitari a París. Vull dir que ens anem a anar a formar a fora, perquè no hi havia més possibilitats. A Barcelona després va fer un diploma de postgrau en Ciències de l'Alimentació i la Nutrició a la Facultat de Farmàcia i màsters en Nutrició Humana i la Facultat també. Durant aquests 30 anys, ella ha assistit a molts congressos. De fet, la gent que treballa en alimentació, jo miro cares i ens hem vist durant tot aquests anys de vida. Ens anem seguint, ens coneixem. La gent que treballa amb diferents metges, farmacèutics, químics, biòlegs, economistes, ens anem trobant a tots els fòrums. Només de dir-vos que en l'àmbit mèdic i assajos es va formar en estadística metodològica de ciències de la salut a l'Autònoma i també en el rol de metge de la indústria farmacèutica. I ha sigut, també es va formar com màrqueting a ESADE, vull dir que és una formació no solament professional de medicina, sinó que ha fet una formació molt rodona. I després també va estar a l'àrea de registres de producció dels aliments, d'ús mèdics i complements alimentosos. No ho dius, puc dir l'empresa? O no cal? Doncs cal. Nestlé, durant molts anys. Vull dir, una empresa molt important i que ha treballat molt amb tot el tema de la nutrició clínica. Això és la trajectòria. Sí. Quines qüestions hem preparat al grup nostre per fer-li a la Montserrat Banquer? Primer, com pot afectar el malbaratament a la salut? Una mica en general. Què efectes col·laterals té el malbaratament? Altres malbarataments. Malbaratem fàrmacs? També, no? Com ho veu? I com veu ell el futur? Per tant, li diríem una mica a la Montse que es pugui fer això. La idea és un quart d'hora cada un i que després puguem entrar en col·loqui, que seria una mica l'idea. Molt bé, gràcies, Montse.
Mentrestant, moltes gràcies. Gràcies per la invitació i per estar aquí. Sempre és un plaer i, a més, veure-us, a molts que us conec. Aquí. Aquí. Va. A veure, realment, quan el repte és com lliguem malbaratament i salut, sembla que no tingui res a veure, però sí que hi ha una via i intentaré aquí explicar-la. Porto unes diapositives molt plenes de coses, però són perquè les veieu, no perquè ho llegiu. No cal que s'espanti ningú. En quant als números ja els anirem veient el que és important. Però perquè realment és un tema que fa molt temps que coneixem, que sabem, que tenim monitoritzat i que no estem fent res. Llavors, la idea és que ens hem de posar a la feina ja. Parlar del malbaratament alimentari. Realment, per què és tan important? El sistema alimentari sabem que és responsable d'1/3 de totes les emissions globals de gasos d'efecte hivernacle. Això és molt, però realment podríem dir que fins i tot ho necessitem menjar. Segurament es pot treballar també en aquest camp, perquè 1/3 és molt i potser s'ha anat més a una agronomia de produir molt i no de produir bé. Això segurament hi ha solucions, però de moment això és el que tenim. En aquest sistema agroalimentari, el malbaratament d'aliments ho diu l'OMS, provoca un 10% dels gasos d'efecte hivernacle. Per tant, tenim que els agro ja en fan un 30% i al malbaratament hi afegim un 10%. Per tant, tota aquesta part de malbaratar, d'alimentar i com ens alimentem és molt important pel canvi climàtic. Hem de pensar també que al malbaratar estem llançant recursos, moltes coses que s'han fet abans. Només una idea, que no sé si ho llegiu. 100 grams de formatge, que no arriba ni a un tranxet, un tranxet i mig, si el llancem, perquè total ens ha quedat un retalló, estem llançant directament un litre de llet i 500 litres d'aigua. És molt 500 litres d'aigua, que no hi pensem, no? A més, ara que estàvem molt sensibles per la sequera. Podeu veure, he anat posant imatges d'informes. Informes n'hi ha molts, hi ha moltes parts d'organitzacions internacionals treballant en aquesta feina. O sigui que tot està realment valorat, avaluat, només falta que ens convencem. En aquest cas són els informes que es fan de malbaratament, que els fa la Unió, la ONU. Ja ha dit la Montse que els ODS tenim específicament el 12.2 de lluitar contra el malbaratament. Però, a més, si llegeixes la lletra petita, diu clarament que no fer-ho, no lluitar contra el malbaratament i evitar les pèrdues agroalimentàries afecta la salut humana. No afecta, o sigui, no fer-ho, no fer cap acció afectarà la salut humana. Per tant, ja estem avisats de fa temps que això és seriós. I realment malbaratem o no? Només dues dades, després segurament en parlarem més. Segons el Ministeri d'Agricultura i Pesca, Agricultura, Pesca i Alimentació, a l'any 2019, a les llars d'Espanya s'ha llançat 4,7, gairebé un 5% del que comprem. Ho comprem, no ens ho mengem i ho llancem. Un 5% és un número alt. Tenim un estudi més detallat, molt ben fet a Catalunya, però és del 2010, de l'UAB, i aquí la mitjana que es va avaluar era de gairebé 35 quilos persona any. Llancem 35 quilos. Si tu els poses, és força, És com un nen de 8 anys. És força, 35 quilos persona any. Sempre pensem que això del malbaratament no va amb nosaltres, ni el malbaratament ni salut, que això ho fan els altres. Sempre pensem que les empreses, les indústries, els supermercats, però a l'hora de la veritat, quan es mira, qui està malbaratant més són les llars. La Montse ja ha passat una dada, la dada més última, que és la del 22, ja és més alta. Tu has passat un 53% i ara ja és un 54,5%. Totes les altres àrees s'estan posant més les piles, entre altres coses, per coses com les normatives o les lleis de prevenció que s'estan fent.
I també perquè per ells són diners, no volen perdre el negoci. En canvi, a les llars no ens hem posat les piles i continuem llançant més del que ens imaginem. Això val la pena algun dia parar-se i mirar-ho. I tot això com ho lliguem? Hem dit que l'escalfament global és important i també és un tema que es parla, però hem de tenir clar també que si us hi fixeu pels informes de dalt, fa molt temps que tenim aquests informes. Des del 1988 es va crear el Grup Intergovernamental d'Experts sobre el Canvi Climàtic, l'IPCC, i s'estan fent informes anualment explicant com està la situació. És a dir, sabem que sí, que això és un problema de l'escalfament global i aquest escalfament global ara el centrem en el tema canvi climàtic. Per deixar-ho així clar, sí que hi ha hagut sempre canvis climàtics, el clima canvia, però el canvi climàtic al que estem ara ens referim és l'atribuït a l'acció, directa o indirectament, a l'acció de l'home, que s'ha disparat en els últims anys després de la revolució industrial i que no permet que la natura s'hi adapti. Aquest és el canvi climàtic que tenim ara problemàtic perquè no tenim temps d'arreglar-ho. Aquesta és la definició de la Convenció de les Nacions Unides al 92. Fa temps d'això i encara estem parlant. Només perquè tingueu una idea, es veu molt petit, però també és la ONU, com a xifres així espectaculars, ens diu ja a l'octubre del 21 que està previst, es veu, es pot pensar que entre el 2030 i el 2050 el canvi climàtic causarà 250.000 morts anuals de més, només pel canvi climàtic, degut a tot el que això porta, que després ho veurem, a desnutrició, més paludisme, estrès tèrmic, a tot el que porta. Evidentment, hi haurà societats que patirem més que altres, però tots hi estem aquí. I també ells diuen que la reducció de les emissions de gas d'efecte hivernacle, gràcies a totes les millores que sigui, però especialment les agroalimentàries, serà molt, molt important. I aquí ens entra el malbaratament alimentari. Per tant, canvi climàtic i salut, malbaratament, canvi climàtic i salut està realment explicat i valorat. Això són els informes de la COP, que també són anuals. Jo crec que ara ja el proper serà... El COP24 no és l'últim, crec que el proper serà el COP30, no van amb l'any, encara que ho sembli, i que ens van dient totes les alteracions de salut que podrem patir o estem patint per culpa del canvi climàtic. O sigui, ho tenim tot a la vista. També sabem com tenim el canvi climàtic a Catalunya. S'han fet aquí també moltes coses. El que sí que ens trobem en aquest moment en què l'esperança de vida havia sigut molt alta, la sanitat actual i tots els medis dels que disposem ens havia fet disparar l'esperança de vida i baixar la taxa de mortalitat en 9 anys des del 1980. Molt. Tot això pot canviar. Pot canviar perquè estem en un risc real el qual no som massa temps d'arreglar, si no ens hi posem tots. I quins són els efectes? Els efectes els podem veure, aquest gràfic m'agrada molt, està en anglès però és molt aclaridor, són molt variats i dependrà sempre d'una modulació. És a dir, el canvi climàtic ens afecta, però el grau de vulnerabilitat de la societat, l'exposició als vectors d'enfermetats infeccioses i la resiliència i capacitat d'adaptar-se és el que ens ajudarà a que tots aquests problemes que tenim a dalt ens arribin amb més o menys importància. Evidentment, en societats més riques podem tenir menys factors de vulnerabilitat, tenim sistemes de salut millors, podem disposar d'aires acondicionats, podem disposar de refugis perquè la gent que té més risc de tenir problemes per els augments, per les onades de calor, no ho pateixi, però de tota manera tots ho patirem. I si mireu, són problemes traumatològics per tots aquests grans desastres, huracans, ciclons, inundacions, problemes de temperatura, cops de calor, problemes importants respiratoris per tota la pol·lució que estem generant, problemes de l'aigua
problemes de zoonosi, n'estem veient cada vegada més, problemes de vectors i d'infeccions, són els dibuixets de dalt, problemes de desnutrició per males collites, s'agreujaran patologies que no són transmissibles però que sí que afectaran amb gent amb risc i també problemes de salut mental. Tots aquests són els que se'ns afectaran més o menys segons el canvi climàtic i aquests 3 potes que tenim per modular-ho. Em centro més en seguretat alimentària i sempre recordar una cosa que pels sanitaris hem de pensar. Hi ha 2 seguretats alimentàries, la seguretat alimentària d'inocuïtat i la seguretat alimentària d'assegurar un plat cada dia, assegurar el menjar suficient. La història que es digui igual és perquè la traducció en anglès és així. En anglès és security i safety, però quan traduïm, tant en català com en castellà, sempre queda seguretat. Però són 2 seguretats. Nosaltres tenim a pensar sempre més en la seguretat i inocuïtat. I aquí trobarem noves plagues per la calor, les inundacions, per exemple, el cargol poma, noves malalties o exacerbacions de malalties que tornen a aparèixer. Tornem a tenir més salmonel·losi, tornem a tenir més malària, leishmaniosi i també substàncies tòxiques, molts tòxics marins, microalgues, tot això ens pot afectar i ens pot donar patologies amb el que és seguretat alimentària. Haurem de vigilar. El que és seguretat alimentària que entenem des del punt de vista micro. Si anem a l'altra seguretat alimentària, la de tenir aliment suficient, ens trobarem també que les collites es malmeten molt més o desapareixen tant per inundacions com per sequeres i també per tots els episodis de desastres naturals exacerbats que trobem. Per tant, trobarem més població, més gruix de població amb risc de tenir inseguretat alimentària, moderada o greu. Per tant, aquestes serien les 2 seguretats. També veieu que està estudiat, o sigui, tenim documents, sabem el que hem de fer i sabem la quantitat, el percentatge previst o previsible de més problemes que tindrem, tant d'una seguretat com de l'altra. Però buscant l'últim article que he trobat, el més nou, és aquest, del Lancet Countdown of Health and Climate Change, que realment va revisant de manera periòdica també tots els factors que ens afecten. Agafa 5 àmbits, he posat el dibuixet perquè són 5 àmbits que afecten tot, o sigui, són 40 experts de 33 països que toquen totes les àrees, des d'economia, salut, urbanisme, tot, i està dividida en aquests 5 grups amb diferents indicatius. M'he centrat només ara aquí a revisar els que tenen més relació amb la salut. El primer que et diuen això és del 24, o sigui, d'aquest any, que els efectes multidimensionals del canvi climàtic sobre la salut i els determinants de la salut ja els tenim. No és futur, ja els tenim ara. Per tant, la cosa, que no és que és greu, és que ens hi hem de posar, ens hi havíem d'haver posat. Per exemple, encara que l'augment de temperatura no passés aquest 1,5 graus que s'està demanant, en aquest cas podríem eliminar o podríem mitigar els grans problemes, però és que no estem baixant això, no ho estem aconseguint. Arribarem a sobrepassar l'1,5 i tindrem els grans problemes. Les morts relacionades amb la calor han augmentat de mitjana a Europa amb 17 morts per 100.000 habitants si comparem el del 2003 a 2012, o sigui, aquesta dècada, a la dècada del 13 al 22. És molt en 2 dècades. La vulnerabilitat a la calor, o sigui, gent vulnerable per edat, per ambient, per sistemes sanitaris, per urbanisme, gent vulnerable a aquests episodis de calor ha augmentat un 9% des del 1990, fa 4 dies d'això. Ara venia 30 anys. I s'estima que tota la pol·lució per incendis, encara que els apaguem,
tota la pol·lució deguda als gasos dels incendis estan afectant a molta gent, en aquest cas a més de 700 persones. Els dies d'onada de calor també es veu aquí, que han augmentat en un 41%. I això té dos problemes. El problema de l'onada de calor, que les morts per calor extrema estan augmentant, i que el fet de que tenir dies amb tanta calor farà que baixi segurament l'exercici físic. No pots anar a fer segons quins esports, però perquè si no encara serà pitjor, no? També hi haurà un problema de salut. Per tant, això pot agravar problemes d'obesitat, de diabetis, de salut pública, en tots els altres àmbits. I la idoneïtat climàtica, el que estem venint, ens fa superòptims i molt apetecibles per patògens i vectors. I això ens ho trobem ja. Hi ha un augment de 132 quilòmetres any de costa on pot estar-hi la mar de bé el vibrió. Per tant, tenim 150 milions de persones susceptibles a estar infectades el 22. Cada vegada tindrem més milions de persones amb possibilitats de tenir patologies d'aquesta família. Hi ha un increment també de les regions europees per la leishmaniosi. Hem passat de 55 a 68%. I també s'ha augmentat el risc relatiu de brots de virus del Nil. Aquí sí, amb un 256%, no està equivocada la dada, l'he revisat. I pel dengue amb més d'un 41%. Aquestes coses que estudiàvem de medicina tropical. No t'imaginaves trobar-t'ho aquí. S'agreuja també l'al·lèrgia, i això segurament també s'ha vist perquè està passant al dia a dia. Amb tots aquests canvis climàtics, la pol·linització dels arbres també ha canviat els seus patrons i ara pot ser molt més potent. Hi ha un 40% de població amb risc de patir problemes per al·lèrgies respiratoris o d'otorrino. I això ho estem veient que n'hi ha més ara. I finalment, a l'Europa occidental, meridional i oriental, ho he deixat tot perquè és on ho hem mirat, ho he posat exacte el que diu, s'han augmentat molt les condicions de sequera extrema i durant l'any 21, el canvi climàtic va provocar 12 milions de persones amb inseguretat alimentària moderada greu a Europa. Això potser ens agafa més Europa de l'Est, però també ens agafarà per aquí. Per tant, no està tan lluny. No ho tenim tan lluny que tenim totes les inseguretats alimentàries i aquests problemes de salut. Però, com dèiem, això és el malbaratament alimentari puro i duro, aquest 10%. Però també fem altres malbarataments lligats amb l'alimentació que també afecten. Aquest esquema m'agrada molt, és de l'Ajuntament, el podeu trobar, no es veu bé, però és perquè veieu la quantitat de camins, quilòmetres i caminets que fan els aliments fins a arribar a Barcelona o fins marxar de Barcelona. Només n'he posat 3 coses, 4. Realment, amb tot el que és el sector agrari, tractors, petroli i gas, es disminueix l'esforç humà. Però ara es necessiten 7 vegades més calories fòssils per fer una caloria alimentícia que abans. El cultiu de l'avocat, que tinc especial mania, no, pobre, però sí interès, amb l'avocat necessita 10 cops més aigua que el tomàquet. 1 quilo d'avocat, 1 quilo del tomàquet. I el anem a buscar molt lluny i fa molts quilòmetres. És cert que se'n fan aquí, però això ho he buscat avui, només un 1,8% dels avocats es fan a la península. Per tant, la majoria dels avocats que comprem venen de 4 països de Sud-amèrica i està molt lluny. Un 80% de la carn de porc que es produeix aquí, en canvi, l'exportem molt lluny. Ens quedem aquí amb tota la problemàtica i la carn, que està molt bé exportar, està molt bé tenir negoci, però hem de plantejar-nos com podem jugar amb això. La majoria se'n va a l'Àsia. I també ens hem de plantejar si quan consumim estem consumint el que volem o el que ens dirigeixen a consumir. Tu vas i dius que al súper només trobo aquests tomàquets. Bueno, és també el que ens dirigeixen a consumir. Potser hem de buscar altres alternatives. Perquè a Espanya hi ha 2 cadenes de supermercats que tenen el 40% dels establiments. Aquí també podríem parlar, doncs,
direcció en segons quins tipus de productes que ens porten. Per tant, fer un consum responsable i pensar les coses abans de consumir seria important. Pensar abans de comprar. I pensar abans de comprar i pensar també en el plàstic. S'ha vist que està augmentant el consum d'envasos de plàstic de la mateixa manera que augmenta el malbaratament. Tenim tot, amb envasos multipaquets, tots ja ben retractilats en plàstic, amb els 4 tomàquets iguals. Ha augmentat moltíssim. Ara vas al mercat i tot t'ho donen en una caixeta, no t'emboliquen en paper com abans. Tot això també és un aport de gasos d'efecte hivernacle molt alt, lligat a l'alimentació, que no caldria. El Programa de les Nacions Unides pel Medi Ambient, el PNUMA, diu que la indústria del plàstic és la que creix més, ara ja representa un 19% del pressupost del cost de carboni. Per tant, aquest és un altre malbaratament que hem de tenir en compte. I el futur? Doncs mira, el futur vermell, ho podeu veure. Això només és així perquè ho veieu. Cada vegada la temperatura pujarà més i més. O sigui, a final de segle estarem granates ja. Per tant, ens hem d'adaptar i hem d'intentar frenar en lo possible, perquè això està aquí i no se'n va. Què diu l'OMS també? L'OMS no para de fer recomanacions, però justament aquesta també era una recomanació que jo volia lligar amb el que ha dit també la Montse abans, que mobilitza la força del sector de la salut per impulsar els canvis i lograr l'apoyo públic. I aquí sí que jo crec que els farmacèutics, els metges de capçalera, família, tenen molta feina a fer. Poden perquè són realment les persones de confiança. I aquí s'ha d'anar sensibilitzant a tothom, independentment de donar els fàrmacs que necessitarem per l'al·lèrgia. I al final d'aquestes 3 grans propostes que treballarà com a reptes, protegir, evidentment, construir millors sistemes, però protegir la salut, i aquí torna a ser que és determinant per la salut tots els sistemes alimenticis, per assegurar que mengem i per assegurar que aquest menjar que estem fabricant no sigui realment un dany pel medi. També en l'Atlancet, em falta una. L'Atlancet també ens proposa 5 diferents eixos, tots van allà mateix, i si us fixeu, l'últim és la reducció del 50% de les pèrdues alimentàries i del malbaratament. Tots, des de fa temps, estan dient el mateix i estem anant a el mateix. Els avenços actuals estan molt, molt lluny d'això. I finalment, no podem estar tot el dia fent estratègies, pànels, documents, de tot, i després no fer res i continuar malbaratant. Malbaratar, i malbaratar a casa almenys, això sí que ho podem controlar. Altres coses també podrem controlar, però aquesta seria la primera i seria bo que ho féssim. Gràcies. Moltes gràcies, Montserrat. M'he oblidat de dir, ella no m'ho ha escrit, però ella treballa a la ONG Nutrició Sense Fronteres. També és del Banc dels Aliments i també és de l'ACA. Vull dir el que sempre, que la gent que treballa en alimentació intenta estar amb els sectors coordinats i sumant esforços. Voldria presentar el següent ponent. Ell és l'Eduard Arruga i Valeri, és economista i professor universitari. Ha treballat en temes de planificació estratègica i comerç internacional, president de la Societat Catalana d'Economia, que és una entitat membre de l'Institut d'Estudis Catalans del 2010 al 2022. Ha estat president del Banc dels Aliments de Barcelona del 14 al 17. Ara tenim el Lluís, per això que el tenim aquí. Després d'haver estat secretari de la patronal des del 2008. És membre del Centre d'Estudis del Banc dels Aliments de Catalunya i també és vicepresident de la Comissió d'Economia Agroalimentària del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Quan vam pensar una miqueta en la seva figura, perquè veieu que les dades que dona són molt interessants, li volíem dir quin cost té aquest malbaratament. Hem estat enfocant una mica, però tu baixaràs a un nivell que nosaltres no hem baixat. Què guanya i què perd
la societat amb aquesta economia circular i tu, quina és la teva projecció de futur? Gràcies, Eduard. Moltes gràcies, Montserrat. Encantat de poder-me dirigir a vostès i els agraeixo l'atenció ja d'entrada. Soc economista, el qual vol dir que vull dades, vull xifres, coses concretes, actuals, perquè sense dades ni xifres no podem actuar. És a dir, només dir molt i molt i molt no serveix de res. Hem de dir quant, quina quantitat, quants quilos, quants litres, quantes persones. A Montserrat ho ha dit abans molt bé. Bé, per això soc economista i he tingut el gran plaer de gaudir de la presidència del Banc dels Aliments de Barcelona durant quasi 4 anys, una de les activitats que més satisfaccions cardíaques m'ha donat. Cardíaques perquè saps que feies una feina, voluntàriament, que tenia una projecció social. I aquesta era una feina molt interessant. Jo no vaig fundar el banc el va fundar el 1987 el senyor Jordi Peix i Massip, i a semblança d'un banc que va veure a França, el de París, i la veritat és que l'activitat del banc durant aquests 37 anys ha sigut formidable. Hem de reconèixer-ho. Bé, per què aquest títol? Perquè sóc economista i vull saber què costa el malbaratament. Què costa des del punt de vista econòmic, què costa des del punt de vista social i què costa des del punt de vista mediambiental. I això és el que... És un treball que estic fent, que no he acabat. Ho sento, aquí és una primícia que presento, per tant pot haver-hi molts errors, però desitjo ja presentar una mica això. Aquí faig una distinció que també fa la FAO entre el que diuen food losses, és a dir, pèrdues de producció, i food waste, que és realment el malbaratament. La diferència ja la tenim escrita. El food losses, les pèrdues d'aliments, es refereixen sobretot a les pèrdues que es produeixen a la producció, per exemple, per sequera, per inundacions, per plagues, etc., o per produccions que no poden arribar al mercat. És a dir, en certa manera, els food losses són provocats per agents exteriors a l'acció humana. No són provocats per nosaltres necessàriament, sinó que són provocats per fora. També és, evidentment, també és una pèrdua d'aliments que caldria evitar i reduir al màxim. Però també hi ha, i aquest és l'aspecte que a mi m'interessa més, és el food waste. El food waste ja és el malbaratament, però causat per l'acció humana. És a dir, no és causat ja per agents exteriors que no podem dominar, sinó sobretot perquè ho tirem, perquè hem comprat massa, perquè no ho conservem bé, perquè ho trasladem o ho transportem en males condicions, etc. Això és el malbaratament. I jo el que em dedico, en aquest estudi que estic preparant, és aquest, estudiar el malbaratament. No el total, sinó només aquesta part. Ja ho ha dit abans la Montserrat, la presidenta, els ODS, el que afecta directament el malbaratament és l'ODS 12, concretament una fita, cada ODS té moltes fites, objectius, diguem-ne, concrets, i aquesta és el del 2030, reduir a la meitat el malbaratament d'aliments per càpita en la venda al detall i a nivell del consum. I després també diu, així com reduir, i aquí no hi posa percentatge, les pèrdues d'aliments a les cadenes de producció i distribució, incloses les pèrdues post-collita. I llavors, dins dels objectius de desenvolupament sostenible, posa 2 indicadors de mesura, que això són el que ens agrada, com he dit abans, als economistes. Un índex de pèrdua d'aliments i un índex de malbaratament. Després hi ha, també ho ha dit la Montserrat, la ODS 2, posar fi a la fam l'any 2030, com té l'outfita, aquest és la 2.1, i assegurar l'accés a totes les persones, ja ho poden llegir, per tant, això no hi entraré més. Situació actual. Un estudi recent
del Food Waste Index Report 2024 d'una entitat de les Nacions Unides, United Nations, no sé, ja el nom és llarg. El 2022 es va malbaratar un 19% de tots els aliments en fase de venda al detall o al consum. És a dir, la segona part, allò que dèiem el food waste. Em va dir un 19%. I aquest 19% és 1.052 milions de tones. Representa aproximadament la tercera part de la producció mundial, que arriba a 3.000. Per què? És a dir, descomptem els líquids. Descomptem begudes, descomptem aigua, etc. Aquesta no forma part, diguem, en general dels estudis de malbaratament. Sí que incluïm, encara que siguin líquids, l'oli i les llets, com si fossin aliments sòlids. Però els altres són aliments sòlids. Doncs aquest malbaratament, segons aquest estudi, l'any 2022, ja ho veieu, el 60% es va produir a les llars. 79 quilos per càpita a nivell mundial. Hi ha una gran dispersió. 79. El 28% a la restauració i hostaleria i el 12% al sector de venda al detall. Aquest 60%, evidentment, és molt important. Això vol dir que a les llars el consum humà a casa té una gran incidència amb el malbaratament. I aquest malbaratament cobriria, com diu aquí, 1,3 àpats al dia per les 783 milions de persones afectades per la fam. La xifra dels 783 és la calculada per la FAO. Per cert, aprofito l'ocasió per recordar que per què el dia 16 d'octubre és el Dia Mundial de l'Alimentació? Simplement perquè el 16 d'octubre de 1945 és quan es va fundar la FAO, l'Organització de les Nacions Unides per a l'Alimentació i l'Agricultura. Llavors es va aprofitar el dia de signatura del Tractat Constitutiu de la FAO per dir que aquest és el Dia Mundial de l'Alimentació. Costa, ja ho veieu, més d'1 milió de milions. El billion, perdó, nosaltres n'hi diem 1 milió de milions, en anglès n'hi diuen el billion. Sabeu que ja tenen una altra forma de parlar. I genera del 8 al 10% de les emissions globals d'efecte hivernacle. Catalunya. Aquí, una de les raons per les quals faig aquest estudi, estic fent, repeteixo, és perquè les dades que tenim a Catalunya, concretes i publicades, són del 2010. D'un bon estudi que va fer la Universitat Autònoma de Barcelona, un bon professor, malauradament desaparegut, Paco Muñoz, a qui vull rendir homenatge, i de l'Agència de Residus de Catalunya, que va col·laborar-hi. En aquell any, segons aquest estudi, es van malbaratar, ja ho veieu, 262.000, gairebé 500 tonelades, és a dir, 262 milions de quilos. 5 milions a la setmana. 5 per 25. 5 per 52, més o menys això. 34,9 quilos per càpita, el 7% dels aliments sòlids, per això poso els sòlids, i tenien un valor al mercat de 841 milions d'euros. Aquest malbaratament representa. A Catalunya, la importància. A Catalunya aquell any vam consumir, segons dades del Ministeri d'Agricultura, vam consumir 3.700.000 tonelades. És a dir, uns 500 quilos per habitant d'aliments sòlids. Això ve a ser normal, que consumim uns 500 quilos per habitant i any, uns 10 quilos a la setmana. Això ve a ser una xifra bastant constant. D'aquests en vam ingerir 2.500.000, el qual vol dir que van quedar en forma de residus 1.100.000. Residus inevitables van ser peix, closques, etc., coses immenjables, 920.000, amb el qual va quedar el malbaratament aquest que dèiem de 262. Es va arribar d'aquests 262.000 per dues vies, per aquest càlcul i després per la mostra que es va fer d'estudis sobre els residus
que deixava, que hi havia, com li diuen, el forn, no? La fracció orgànica de residus municipals. Les causes que es van indicar en aquella època pel malbaratament són la manca de conscienciació sobre allò que es llença, llença, ja està, poca planificació de les compres, molt sovint comprem més del que necessitem, manca de coneixement sobre les tècniques d'emmagatzematge, conservem malament les coses, les posem en el rebost en lloc de posar-les a la nevera, o les posem a la nevera i al fons ens queden per consumir al cap d'un temps. Una confusió sobre les dates de caducitat i de consum preferent. Després diré una tonteria respecte a aquesta confusió. I després els formats de les racions. A vegades et trobes que vas a comprar, sou 3 a casa i què en compres? Una ració per 2, una ració per 4? I estic pensant només de malbaratament a les llars, aquí. Això es va dir el 2010. Situació actual ja, 2024, a nivell de l'estat espanyol. L'Institut Nacional d'Estadística diu aquesta cosa, és curiós, com a resposta, perquè s'ha de fer cada any un informe sobre la situació del compliment dels ODS, i aquells 2 indicadors que us he dit, l'índex de pèrdues d'aliments i l'índex de malbaratament d'aliments, l'Institut Nacional d'Estadística en aquest apartat contesta molts altres ODS. Quan aquest apartat es despatxa i queden tan tranquils dient no es poden valorar i estem explorant fonts de dades. Ho diu l'INE, no el Ministeri d'Agricultura. L'Institut Nacional d'Estadística, que és l'encarregat de contestar a la situació de totes les fites dels ODS, dels 17 ODS que hi ha. Però, com he dit, això ho diu l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, el Ministeri sí que fa coses. I l'any 2023, a finals, encara no tenim el del 24, va publicar l'informe del desperdicio alimentario en Espanya. Segons ells, es van perdre 1.200 milions de quilos, un 4% del total consumit, i del qual 1.170 a les llars. Això ho diu el Ministeri d'Agricultura en aquest informe del desperdicio alimentario. Fixeu-vos, i en canvi només n'atribueix 32 milions de quilos fora de les llars. És a dir, pràcticament la restauració i l'hostaleria. Per què diu això? Menys de l'1%. Perquè des que es va popularitzar el sistema aquest de que quan anem a un restaurant moltes vegades puguem dir, escolti, el que m'ha quedat de la meitat del menjar, normalment, perquè si et queda un poc no demanes, dius, posi-m'ho en un envàs adequat, sostenible, que m'ho enduré a casa. Abans els americans n'hi deien el pet bag, el paquet per alimentar el gos, no sé què era el gos. Ara, això es va popularitzar i per això. I després hi ha una altra raó. Hi ha una raó econòmica. Els restaurants procuren aprofitar-ho tot. Si queda al plat, no. Però si queden a la cuina o queden al rebost, ho aprofiten l'endemà fent-ne alguna cosa, o sucs, o purés, etc. La base d'aquest informe del desperdicio alimentario en Espanya el 22 és aquest. A base de, per mi, poques persones. El panel de quantificació en els hogares de 4.000 llars, dels quals 2.000 per compres i 2.000 per usos. Si això ho considerem que és el total a Espanya, clar, resulta que és potser una mica una mostra massa petita. Amb recollida semestral, també només 2 vegades. Catalunya. Aquí tinc una petita discussió amb el Departament d'Agricultura dient que no hi ha dades de malbaratament, sobretot a les llars. Si em donen dades, perfecte, serà molt ben rebut i ho aprofitaré per l'estudi. Però si apliquem a Catalunya els percentatges que resulten d'aquell estudi de l'estat espanyol, ens resulta que el malbaratament al consum a les llars seria de quasi 209.000 tonelades. És a dir, 209 milions de quilos és
És a dir, uns 4 quilos per setmana. El malbaratament, en canvi, el consum extradomèstic, hostaleria principalment, és de 5.000. O sigui, un total, la suma d'això, són de 214.000 tones, inferior a l'estudi que ens han dit sempre de l'any 2010, el qual ja és una bona notícia. Encara que el 2010 també tenia en compte el malbaratament al comerç, cosa que aquí en aquestes xifres no les puc posar perquè no les tinc, doncs, malgrat tot, ja sembla un bon indicador que només malbaratem prop de 200.000, diguem, arrodonim. Les xifres són càlcul estadístic, vull dir, no són tan exactes. Podríem dir unes 200.000 tonelades a l'any. Costos d'això, sí, acabo. Costos, que és el que tu em demandaves. Costos socials. Bé, és inacceptable que tirem tantes tones quan més de 300.000 persones del nostre entorn passen gana. No diré fam. A Catalunya segurament no es passa fam, però es passa gana. Hi ha persones que diuen que amb els seus ingressos no arriben a final de mes. Jo tinc una altra frase. N'hi ha que no arriben a meitat de mes amb els diners que tenen i llavors després han de subsistir d'alguna manera. També un cost social és que bona part, i això ho ha dit Montserrat, que bona part de la força de treball està desocupada, mal ocupada. I només si evitéssim aquest malbaratament i el poguéssim donar aquests aliments, com fan els bancs dels aliments, els fan arribar a persones necessitades, segurament dels pressupostos públics s'estalviarien bastants diners en matèria social. Econòmics. El valor d'aquells 214.000 tones representa uns 700 milions d'euros. No està mal, No està mal. Ja sé que només són menys de 100 euros per persona i any a Catalunya, si són 8 milions de persones. Però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I mediambientals representen enviar a l'atmosfera 425.000 tones de CO2 equivalent i una petjada ecològica que representa malbaratar gairebé 200.000, si voleu, hectàrees de conreu. Com lluitar? Aquesta és una diapositiva que abans tenia més plena, però vam decidir que això ens ho resoldrà la Glòria Cugat després. Ens en parlaran des del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Només diré 2 idees. Una, jo crec que faria falta que es fomentin, bonificant d'alguna manera, premiant les bones pràctiques i que es castiguin realment, no amb multes petites, sinó que es penalitzin les males conductes. Allò que diguem-ne que potser es diu, bueno, si no fas això et posarem una multa de 500 euros. Doncs pago els 500 euros i ja no ho faig. No, s'ha de penalitzar més. I un altre, la comprensió de la diferència entre dates de caducitat i dates de consum preferent. Crec que molt pocs ciutadans, malgrat que des del Banc dels Aliments s'han fet molts esforços perquè es distingeixin i també des de la Generalitat. De data de caducitat, els ciutadans agafem la botella i diguem, què diu aquí? 2026. Molt bé, però no sabem ben bé si és data de caducitat o data de consum preferent. Jo vull fer una proposta ingènua i és la de demanar que quan es posi data de caducitat es posi amb tinta de color vermell. I quan es posi data de consum preferent, normal, és amb negre. Els farmacèutics ho teniu molt fàcil. Només teniu data de caducitat. Nosaltres tenim data de caducitat, però també data de consum preferent. Bé, i això és tot. Moltes gràcies. Del futur ja en parlarem després per no allargar-me. Moltes gràcies, Déu. Gràcies. Volem presentar, el primer agrair-li a la Glòria Cugat que estigui aquí perquè crec que
li han donat a l'alta, no? Fa unes poques hores per poder venir, perquè si no li donaven a l'alta no podia venir, dic, no fallis. Bueno, la Glòria Cugat Pujol la coneixeu tots els que treballem en alimentació. Ella és de formació veterinària de l'Autònoma de Barcelona, diplomada en sanitat, ha fet cursos de seguretat alimentària a la UB i també ha fet ESADE a la direcció pública. Interessant potser parlar una mica de la seva trajectòria professional, encara que actualment és la subdirectora de Transferència i Innovació al sector agroalimentari, al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Entre altres responsabilitats, està dissenyant i impulsant l'estratègia d'aprofitament dels aliments per prevenir aquestes pèrdues i el malbaratament alimentari a Catalunya. Només perquè també pugueu conèixer una miqueta més, que sapigueu que anteriorment va ser el cap del Servei de Veterinària de Salut Pública de la Direcció General de Salut Pública del Departament de Sanitat i Seguretat Social. Ha estat també cap d'àrea de planificació i auditoria de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària i ha sigut també subdirectora general de la Inspecció i Control Agroalimentari de la Direcció General d'Alimentació, Qualitat i Indústries Agroalimentàries. Col·laborem habitualment, tant aquí com a l'Institut d'Estudis Catalans, i l'agraïm moltíssim perquè ha vingut a fer un esforç. Gràcies, Glòria. Perdona, deixa'm dir-te les preguntes que t'havíem buscat. Quines són les estratègies que s'estan fent a Catalunya al malbaratament i quin és el rol dels professionals de la salut i com veus el futur? Doncs primer de tot he vingut encantadíssima perquè em doneu l'oportunitat de poder celebrar el Dia de l'Alimentació amb companys i amb molts de vosaltres us conec des de fa molts anys i és un plaer estar aquí. A més, estava mirant aquesta meravellosa sala de la que és l'Acadèmia de Farmàcia, que sempre m'emociona, de veritat, venir en aquest entorn. Vull dir que és tot un privilegi poder estar avui aquí amb tots vosaltres. I també és un privilegi poder parlar de futur. I no haver de donar més dades, perquè crec que ja n'heu tingut moltes i com veieu hi ha una gran variabilitat també de dades perquè en funció de qui les mesura, en quin tram de la cadena es mesura. Vull dir que penso que ha quedat clar que és un problema. Crec que aquí tot està clar, que el malbaratament alimentari i les pèrdues alimentàries és una realitat, és un problema i que hem de fer alguna cosa dintre la mesura que puguem per lluitar contra això. Estem compromesos per als ODS, la Unió Europea també va abordar aquest tema i és un dels pilars de l'estratègia de l'Europa Verda i estem tots immersos en a intentar trobar una solució. Doncs bé, aquí a Catalunya, com estem abordant o com estem afrontant la lluita contra aquestes pèrdues i el malbaratament alimentari. A nosaltres ens agrada molt i creiem que és molt important reforçar la idea de la prevenció. És a dir, hem de tenir clar que no només es tracta de reduir allò que estem llançant, sinó que es tracta de que el nostre sistema agroalimentari, del qual els consumidors també en formem part, no arribem a llançar. I aquest és un matís que sembla una tonteria, però és molt important. No es tracta de veure com podem reaprofitar, com podem redistribuir, sinó que es tracta de transformar el nostre sistema alimentari perquè no arribem a haver de malbaratar tants aliments. Sempre hi ha una part que serà inevitable, però és molt important que treballem amb aquest concepte de la prevenció. Aquest és un tema que tots els que els que treballem amb salut, jo ja heu vist que vinc del món sanitari, el tema de la prevenció és un tema que el tenim molt clar, però amb el concepte de malbaratament alimentari al principi estàvem molt centrats només en com redistribuïm, com disminuïm, com reaprofitem, i evidentment això és molt important, però hem d'anar un pas més enllà. No n'hi ha prou amb això. El que hem de fer és intentar que el propi sistema agroalimentari no generi aquests excedents. Doncs bé, des del departament ho abordem amb aquesta estratègia que es diu Aprofitem els aliments, en la qual tenim 5 grans àrees d'actuació. La primera és el coneixement. Estimat amic Eduard, hi ha moltes dades i a Catalunya hi ha molta informació, a part de l'estudi que es va fer en l'any 2010 per l'Agència de Residus i la Universitat Autònoma, amb el benvolgut Paco Muñoz, que ens va deixar massa d'hora, però que va ser un motor important i que ens va provocar
perquè la paraula és provocar, perquè era una persona provocadora i un lluitador de la causa, ens va fer veure a tots que ens hi havíem de posar, no? En aquells anys 2010-2011, que és quan van sortir, quan va esclatar l'escàndol, no?, de la quantitat d'aliments que es llencen. Doncs bé, des de llavors, jo primer estava al Departament de Salut, després vaig passar a treballar al Departament d'Agricultura i des de que estic treballant al Departament d'Agricultura, una de les primeres línies que vam posar en marxa precisament és saber què està passant a casa nostra, no? Llavors es va començar a avaluar les pèrdues i el malbaratament alimentari passen al llarg de tota la cadena. I teníem unes dades a Catalunya, però teníem unes dades del que estava passant al final de la cadena. Aquest estudi del 2010 són dades del que es llença en la restauració col·lectiva, la distribució i les llars. I ens faltava tota la primera part de la cadena alimentària, és a dir, què està passant al camp, què està passant a la indústria, què està passant també a tota la part més comercial. I vam començar a fer estudis per conèixer les pèrdues i el malbaratament al llarg de tota la cadena amb aquesta visió ja sistèmica, perquè un dels temes fonamentals per lluitar contra les pèrdues i el malbaratament alimentari és que, com passa a tots els esglaons de la cadena alimentària, hem de treballar tots els actors de la cadena agroalimentària de manera coordinada, perquè si fem molts esforços al final de la cadena, és a dir, nosaltres a casa nostra intentem reduir molt el malbaratament, que ho hem de fer, però després resulta que als inicis de la cadena no hi ha actuacions, doncs difícilment assolirem els objectius de reducció. I al revés, igual, no? Si treballem molt a nivell de camp o a nivell d'indústria, però després la gent a casa seva no prenem consciència, doncs tampoc assolirem els objectius. Llavors, aquest concepte d'estudiar què està passant al llarg de tota la cadena va ser un pas important a introduir. El malbaratament i les pèrdues és un problema de tots i, per tant, tots som part de la solució i hem d'abordar-ho de manera conjunta. Llavors, es fan estudis diagnòstics per quantificar i analitzar les causes de les pèrdues i el malbaratament alimentari. No només volem saber quan es malbarata o quan es perd en els camps, sinó que volem saber el per què, perquè si no sabem el per què, difícilment podrem fer les estratègies perquè això no torni a passar. Llavors, els nostres estudis és molt important tenir un número, però és molt important analitzar en profunditat per què ha passat això. Llavors, aquesta és una part fonamental dels estudis. Llavors, treballem per sectors. Tota la informació està disponible a la nostra pàgina web. Veureu que ja està estudiat tota la cadena de valor de la poma, de la pera, del préssec, la carn de porcí, del sector del peix hi ha el lluç i hi ha el seitó, i ara estem treballant, també està la llet, ara estem treballant amb el sector del pa i també estem treballant amb un estudi per conèixer el malbaratament a les llars, però un estudi diferent, així com l'estudi que es va fer a l'Autònoma era un estudi mirant les escombraries, com si diguéssim, era un estudi en què tu miraves residus. En aquest cas, el que farem és preguntar a la gent i estudiar un estudi de memòria de què és el que has fet tu a casa teva, què és el que has llançat. Tindrem els resultats a finals d'any, amb la qual cosa l'any que ve esperem ja poder-los compartir. A part d'això, també hi ha les dades que des d'Europa hi ha una decisió que obliga que tots els estats membres reportin dades sobre les pèrdues i el malbaratament. Aquestes dades hi ha diferents maneres de mesurar-les, però una d'elles és mitjançant enquestes o estimacions, que és la que s'està fent aquí a Espanya, però vull dir que estan disponibles a la pàgina web del Departament d'Europa i allà es poden consultar. També participem en molts projectes europeus on estem intentant entre tots millorar aquests i decidir quina és la millor manera de quantificar. No és fàcil, sembla molt senzill, però no és tan fàcil. I, per exemple, un dels projectes que estem treballant ara, que és un projecte Horizon, és un projecte que es diu Follow, que té com a objectiu conceptualitzar i dissenyar la metodologia robusta i científicament provada per quantificar pèrdues alimentàries en el sector primari.
És a dir, que la primera pota és què està passant a casa nostra. En aquest tema, sí que un dels aspectes que jo crec que és important abordar des d'un lloc com estem avui aquí, que és l'Acadèmia Real de Farmàcia, que aglutina professionals sanitaris i, a més, també molts de vosaltres treballeu en el món de l'acadèmia, és també la importància de que tinguem professionals formats des de l'àmbit universitari, sensibles i coneixedors en profunditat d'aquest tema. Amb la qual cosa, doncs, tots els que treballem i que ens estem formant en l'àmbit sanitari, crec que és important que introduïm aquest concepte de sostenibilitat dintre dels estudis, que la gent surti de les universitats sent conscients d'aquest problema i amb aquesta visió de salut de les persones, salut dels animals, soc veterinària, i salut del planeta. Fonamental que tinguem aquesta visió de One Health amb el sentit ampli. I en aquest sentit, doncs, el malbaratament alimentari és un element més a tenir present. El segon gran eix d'actuació és el de sensibilitzar i informar sobre el valor dels aliments. Com hem comentat abans l'Eduard i la Montserrat, el gran volum de pèrdues i de malbaratament que hi ha a les llars moltes vegades és degut a que la gent hem perdut una mica el concepte de què costen els aliments. Una barra de pa, €1, doncs mira, si no me la cau la llenço. Doncs no. Allà darrere hi ha molta gent que ha treballat. Hi ha uns pagesos que han cultivat, hi ha uns senyors que l'han recol·lectat, que l'han mòlt i que després l'han transformat, hi ha un senyor que s'ha aixecat a les 5 del matí per anar-lo a fornejar, un altre que te l'ha vingut a veure. Vull dir, tot aquest concepte de que els aliments, a vegades penso que hem mort d'èxit, la indústria alimentària. Vull dir, hem aconseguit aliments a un preu tan assequible que hem perdut el concepte de tot el que costa i tota la feina que hi ha al darrere, a part de tots, evidentment, els recursos naturals que hi ha, que aigua, CO2, que ja hem comentat amb anterioritat. Per la qual cosa, aquesta línia de sensibilització i informació i recuperar el valor dels aliments per nosaltres és fonamental. I aquí, sisplau, la gent de les oficines de farmàcia us necessitem. Sou claus, i tots els sanitaris. Els prescriptors de Consell de Salut, tant siguin metges com farmacèutics, són de les persones més escoltades, sobretot en relació a consell nutricional i dietètic. Per la qual cosa jo agraeixo moltíssim que m'hagueu donat l'oportunitat de venir aquí per demanar-vos la vostra col·laboració en transmetre aquest gran repte que tenim entre tots, que és disminuir el malbaratament alimentari a Catalunya. I en aquesta línia nosaltres intentem fer actuacions totes les que puguem, intentem anar a tots els actes que ens donen l'oportunitat, com avui. El meu objectiu aquí és que sortiu tots sent uns veritables soldats contra el malbaratament alimentari i organitzem també nosaltres i participem en totes les jornades tècniques, tenim un espai web dedicat a les pèrdues i al malbaratament alimentari que evidentment us convido a tots a consultar-lo i a fer-nos arribar els suggeriments que vulgueu. Tenim un butlletí mensual que es diu Aprofitem els aliments, que també és gratuït i és electrònic i és molt interessant. També us aprofito a que us hi subscriviu. I després fem moltes accions de sensibilització. Acabem d'acabar precisament la setmana passada la campanya que fem anual d'Aprofitem els aliments, on allà fem, per exemple, aquest any hem fet 51 gastrorecops, que són sopars amb menjar d'aprofitament per tot Catalunya, amb la col·laboració de restauradors, amb el suport de l'Ada Parellada, que ens ha acompanyat des d'un inici en aquest projecte. Hem fet un gran dinar d'aprofitament, que el fem cada any. Aquest any ha sigut a Girona, on hem servit més de 400 menús. Hem fet una marató d'espigolament a Catalunya amb la Fundació Espigoladors. La veritat és que cada any ens dona molta feina, però és una gran satisfacció. Al final hem recuperat gairebé 18 milions i pico de tones d'aliments. Vull dir que jo tinc l'AIDA aquí, si m'equivoco, però al voltant d'aquesta xifra. I a part del volum d'aliments que recuperem, que al cap i a la fi no deixa de ser un número simbòlic,
és el que ens ha permès parlar d'aquest tema i poder-lo donar a conèixer, i ens permet que la ciutadania interactuï i participi i es faci també, empatitzi amb nosaltres i prengui consciència del problema. La tercera pota és la promoció d'accions de prevenció, intentem fer eines i instruments adreçades al sector, a la indústria agroalimentària, a tota la cadena agroalimentària, perquè ells puguin treballar amb la línia de la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari. Per això també sé que molta gent del món de farmàcia i també d'altres professions sanitàries estem treballant relacionats amb el sector agroalimentari d'una manera directa o indirecta, o bé a la indústria, o bé a la distribució, o bé en altres llocs, o bé amb empreses de serveis que assessoren o que fan consultoria. Doncs sapigueu que hi ha tots aquests instruments a la vostra disposició que han de permetre que les empreses puguin seguir avançant amb la línia de prevenir les pèrdues i el malbaratament alimentari. Jo vull dir que encara tenim un problema, tenim un repte molt important, però també vull dir que s'està fent molta feina. I vull dir que aquí hi ha molta gent que està treballant amb aquest tema, tant en el sector agroalimentari. Hi ha moltes empreses que estan molt implicades en el tema i que estan intentant analitzar perfectament els seus processos per veure com poden optimitzar. Tot el sector terciari i les ONGs, per suposat. Aquí tenim avui el banc, per exemple, però tenim, per sort, una xarxa d'entitats a Catalunya que ens estan superimplicades i supermotivades treballant amb aquest tema. Vull dir que vull posar en valor la feina que s'està fent per tota la cadena per intentar revertir aquests números. I això, tenim tots aquests materials que estan a la vostra disposició a la pàgina web. Són guies per dissenyar plans de prevenció. I n'hi ha una de genèrica i després n'hi ha adaptades a cada sector. N'hi ha una per al sector dels menjadors escolars, una altra per als hospitals i residències geriàtriques, una altra per la restauració col·lectiva, en tenim una ja feta també per al sector de la carn, carnisseries i xarcuteries, per ser més concreta, però aquesta encara no l'hem pogut publicar. Després estem treballant amb el sector de la fleca també, i també tenim un per als centres de distribució gratuïta d'aliments. Després també tenim tot un apartat que li diem de vigilància tecnològica, en el qual donem opcions d'aprofitament alimentari, perquè evidentment hem d'intentar prevenir, però allò que no es pot prevenir, com a mínim hem de buscar la manera de donar-li una segona vida, una segona oportunitat. Doncs en aquestes fitxes d'opcions d'aprofitament alimentari trobareu productes que es poden fer amb el que ens ha sobrat d'altres i així anar avançat cap a una economia circular i reduir les pèrdues i el malbaratament alimentari. I finalment també identifiquem i posem en valor bones pràctiques. Vull dir, moltes vegades creiem que és molt important la inspiració i els exemples. Llavors intentem posar en valor coses que s'estan fent a casa nostra i fora de casa nostra per intentar prevenir i reduir les pèrdues i el malbaratament alimentari. I evidentment fem formació específica ja per als diferents agents i per als diferents sectors. Finalment, evidentment som administració pública i com a administració pública una de les nostres principals raons de ser és la regulació. Doncs en aquest àmbit hem treballat i vam tenir l'honor, perquè va ser un procés dur, tots els que esteu aquí, molts dels que esteu aquí i veu participar també amb nosaltres. Vam ser pioners a Catalunya i es va aprovar, a més per unanimitat en el Parlament, cosa que va ser també un èxit, jo crec que de la nostra societat. L'altre dia veia a la televisió que s'aprovava la llei de l'ELA i també per unanimitat i vaig pensar, encara crec amb la societat, perquè encara som capaços de, per algunes coses, unir-nos i veure que ens hem de posar d'acord en coses que són fonamentals. Doncs això va passar aquí a Catalunya en l'any 2020, just abans que ens tanquessin per pandèmia, i es va aprovar la llei de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari, que va ser una llei pionera a Europa i sobretot pionera per aquest enfoc preventivista
i per aquest enfoc de que és un problema que s'ha d'abordar al llarg de tota la cadena alimentària. Fins ara hi havia altres lleis prèvies, a França n'hi havia una, per exemple, però estava molt centrada en el final de la cadena i molt centrada en la redistribució d'excedents de la distribució, que també està molt bé, no dic que no, però vull dir, a Catalunya vam fer aquest pas més enllà i vam dir no, hem d'intentar prevenir i hem d'intentar, a més, que aquestes accions siguin obligatòries al llarg de tota la cadena alimentària. Doncs ara estem treballant amb el desplegament d'aquesta llei, amb el reglament, i esperem que a principis del 25 es pugui estar publicat ja aquest reglament i puguem començar a posar en marxa algunes de les actuacions que estan previstes en la llei. Hi ha coses que ja són vigents, però hi ha altres que estan pendents de que s'aprovi aquest reglament. I finalment, com us he comentat abans, soc una gran convençuda que això o ho fem entre tots o no ho aconseguirem. És a dir, l'administració sola no ho aconseguirà, la indústria sola no ho aconseguirà, la societat civil sola no ho aconseguirà, o treballem junts tots de la mà o no arribarem a aquest objectiu de reducció que ens hem proposat. I per això una de la nostra línia de treball és precisament aquesta governança, no? És a dir, posar en contacte tots aquests actors, intentar que treballin de manera coordinada i de manera solidària, per dir alguna cosa, és a dir, que tothom sigui conscient primer del paper i de la importància que té, i segona, que intenti fer el que pugui al màxim en les seves possibilitats. Aquí crec que entitats de la societat civil professionals, com és, per exemple, el Col·legi de Farmàcia, crec que tenen un paper fonamental, sensibilitzant i fent conscient que tots aquests professionals del sector alimentari nosaltres hem de ser uns defensors de que els aliments no es llencen, perquè els aliments costen molt de produir i els aliments estan fets perquè se'ls mengin les persones. Si després això no pot ser, ja trobarem la manera de donar-li un segon valor. Però l'alimentació té aquest sentit, alimentar. I hi ha molta gent que passa gana. I això ho hem vist abans amb xifres. Crec que una societat madura, moderna i sostenible no es pot permetre el luxe d'anar produint aliments, gastant recursos per després acabar-los malbaratant. Doncs jo, moltíssimes gràcies. Si després en el decurs de la conversa voleu que parlem de més coses amb més detall, doncs cap problema, i aquí teniu les meves dades i encantades. Jo no sóc jo, és el meu equip i tots el Departament d'Agricultura que estem compromesos amb aquest tema i per la qual aquí us deixo la nostra bústia genèrica pel que faci falta. Moltíssimes gràcies. Dic que no es caiguin perquè hem tingut diverses caigudes en poc temps. Voldria dir una mica només que tenim molta gent online. És el que parlàvem abans. Si estiguessin aquí, la sala estaria plena. No han pogut o no han volgut, però que sapigueu que tenim moltíssima gent. De tot, tenim dels bancs dels aliments, tenim gent de l'acadèmia, tenim gent de farmacèutics, tenim gent d'entitats, vull dir que Déu-n'hi-do la gent que ha seguit el tema. Volia donar el torn de paraula al públic, però havia presentat, espera, que poso al final, dues coses molt senzilles. Una, quan la FAO es vol adreçar a la gent, estoy intentando ampliarlo, dona unes mesures molt senzilles que ens servirien per tots. Primer, que sempre que comprem, és aquesta, estava ben posada, sí, que sempre que comprem fem una llista, sí, és aquesta, ja estava, però volia ampliar-la. Ja està. Comprem només el que necessitem. Això és una... Fem una llista. Aquesta no et sembla una tonteria, però si la FAO està dient que per aquestes mesures senzilles podríem tots col·laborar. No tingueu prejudicis, compreu fruites i verdures, o sigui, d'alguna manera, que la cosa lletja no vol dir que sigui menys bona, no? I ja veiem que n'hi ha fruita, marmelades fetes
amb fruita lletja. No sé si veieu ara, n'hi ha tot un moviment de que tinguem consciència de que, d'alguna manera, mirem l'aliment no només amb el perjudici que tingui maco, brillant i tot el que sigui. Després, el tema de la nevera, que també ho han explicat molt bé, sempre posant els aliments a davant del que es té que prendre, el tema de l'armari, el primer que surt, la data de consum, que cada vegada surt, guardeu les sobres per un altre àpat, que això també jo penso que n'hi ha gent que ho fa molt, i doneu els excedents a les altres persones. Espera, no sé per què no me passa, mira a mi, tenia res més a darrere. Són una mica de... Sí, això ja ho he fet. Bé, llavors només dos. Una perquè estem a l'Acadèmia de Farmàcia i per tant he fet una mica de veure què està passant amb la nostra. Està al final. Aquí tinc tres. Poso la segona. Deixa-ho així. No cal que ho ampliem. Sí, perquè no surt. Vale. Bueno, el que us volia dir era que els farmacèutics que estem treballant amb aquest tema, molts farmacèutics estan treballant amb aquest tema. Ai, que ràbia, que queden dos. I només que ho llegeixi jo? Ja està. Vale. I buscat. Llavors he vist des de les universitats catalanes el projecte jo les que conec i estem treballant, de la Universitat de Barcelona, la Politécnica de Catalunya, la Rovira i Virgili, o sigui, n'hi ha moltes universitats i farmacèutics que estan treballant aquí. Des de les associacions, la que tenim aquí, molta gent d'aquí, és de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació, però també d'altres associacions, n'hi ha molts farmacèutics. El Banc dels Aliments, també, que tenim ara el president que està aquí n'hi ha uns quants que estem aquí, són farmacèutics, que són del Banc dels Aliments i estem al dintre del centre d'estudis. La divulgació que s'estan fent des dels col·legis de farmacèutics, jo mateix he assistit a diversos cursos, al de Barcelona, l'Anna, que ha estat, estava per aquí fa un moment, ha format des del col·legi i ara estem fent divulgació i formació des de l'acadèmia. Vull dir que són els diferents sectors dels farmacèutics que s'estem involucrant. Estem col·laborant en projectes com els de l'àrea metropolitana de Barcelona, que es fan tallers. És un projecte que es diu Cultivate, que el sentireu molt. I s'estem trobant per sectors i n'hi ha farmacèutics a moltes de les taules. I el que ens han dit també que des de les farmàcies es pot informar la població i evitar el malbaratament. I l'última reflexió, i aquí transcendeixo una mica, perquè el malbaratament dels aliments el trobes també amb els quaderns aquests del cristianisme i justícia, aquests dels jesuïtes. I són unes reflexions que penso que val la pena per acabar. El ser humà té a veure amb la solidaritat, crec que estem d'acord. Somiar en un món que tothom tingui prou menjar i lluitar per fer-ho realitat, crec que tothom estem d'acord. El malbaratament és un afer que concerneix a tothom, que deixa la gent exclosa i a la terra contaminada. No són altres, som també nosaltres, des de totes les professions. I la pregunta és, com puc exercir el meu paper amb aquesta lluita i podem donar-vos suport els uns als altres? Aquest quadern no és de professionals sanitaris, però penso que és una reflexió que entraria per totes les professions sanitàries i no sanitàries i que veiem que el malbaratament està sortint ja del que seria el sector agrícola, el sector de solidaritat, està ja amb aquesta consciència que els ponents s'han presentat molt bé, està sortint ja i veiem que és un àmbit absolutament de tots i responsabilitat de tots. En aquest moment sí que obriria les preguntes que tingueu, tenim uns minutets per poder agrair i després, abans que us n'aneu, farem, els que voleu, una foto aquí per la publicació de la revista. Teniu alguna pregunta que esteu al públic o si no entre vosaltres o cap al públic? Al boteca. Vale, molt bé, Antoni. Us felicito. Concretament el que ha dit l'Eduard, la data de consum preferent i data de caducitat que la gent confon. Clar que parlem de preferent, la Comissió Europea està estudiant de millorar-ho, no? Els holandesos fan una cosa que crec que és interessant. Posen veure quin aspecte té, olorar, per si canta una mica el producte
i tastar-ne una mica. És una manera també de veure. Aquí parlo del data de consum preferent. Però hi ha una altra cosa que volia dir, que la nostra societat és una societat de consum i m'abaratem tot, no els aliments, tot. I això és el que està conduint al desastre. Aquí abordem un programa molt important, que és el dels aliments, però si ho extenem a tots els sectors de l'activitat econòmica, jo soc economista també com tu, Eduard, ho podem estendre a tots els sectors i és dramàtic. I si no ho aturem, no solament amb els aliments, sinó en tot, estem conduïts al desastre. Ens han posat aquestes ampolles de plàstic per beure aigua. És aigua de Bezoya, ve d'Aranda de Duero, Burgos. Per què? Els costos ambientals provocats pel transport d'aquesta aigua no estan considerades en el preu, perquè el preu és una funció del mercat i llavors doncs es transporta. Però la contaminació deguda al transport de l'aigua no es considera. I aquest és un cost ambiental important. Econòmic no, perquè pràcticament no es posa en el preu, tot i que un camió ple d'aigua, diguem-ne d'ampolles d'aigua, costa el mateix que un camió ple de xocolata, posem per cas, conservat, o de productes que valguin molt més que l'aigua. Però és que la contaminació ambiental d'això, i no es considera. I aquí hauríem de sensibilitzar-nos, dir, per què hem de comprar aigua d'Aranda de Duero, quan aquí en tenim de Vilargau i de Ribes, etc. I en primer lloc de vida, i després el transport. Amb gel. És un exemple de coses que hem de lluitar. Sobre les dates de consum preferent i de caducitat, m'agradaria saber què pensa el Departament d'Agricultura. Des del departament hem treballat amb aquest tema en col·laboració amb Salut. L'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, elles han fet molt material adreçat al consumidor per explicar quina és la diferència entre data de consum preferent i data de caducitat. Malauradament, és un concepte que no sé per què, però costa moltíssim de que... Vull dir, a mi em passa a casa meva, als meus fills em qüestionen a vegades, això està caducat, dic, això no està caducat. Aquí posa data, vull dir, a casa meva, jo que els he explicat 30.000 vegades, doncs no hi ha manera, vull dir, és realment no sé, és un cas molt curiós, això de fer entendre, vull dir, ells han fet molta feina en aquest sentit, nosaltres estem treballant més, hem fet una guia també per a aquells que estigueu, per ajudar a que les empreses puguin recalcular i ser més curosos a l'hora d'establir la data de consum preferent. La data de caducitat és un tema que està relacionat directament amb la seguretat alimentària i no és qüestionable. És a dir, un producte fresc té una vida que la determina la seva qualitat microbiològica, i aquí hi ha la meva estimadíssima professora de microbiologia, que és la Maria Àngels Calvo, que m'ho va explicar i m'ho va ensenyar molt bé. Vull dir, aquest tema és inqüestionable i hi ha uns estudis de vida útil dels aliments que estan molt relacionats amb aquest tema i ja està, i no hi ha més. Però la data de consum preferent és aquella data en què els aliments els pots consumir i que tindran les característiques que tu esperes quan els compres. Característiques bàsicament organolèptiques, és a dir, el gust, l'aroma, la textura. No és un tema de que tinguin perillositat microbiològica, sinó que tu com a consumidor tens dret a que quan compres un producte doncs trobis allò que realment t'esperes i tens tot el dret, i és una data important, i sobretot important des d'un punt de vista també de dret de consumidor, i per tant entenc perfectament que les empreses l'han de mantenir. Ara bé, hem d'intentar que sigui el més llarga possible. El que no pot ser és que posem 5 anys. I per què 5 i no 10? Bueno, sí, 5. Perquè faig un estudi de mercat i tu em poses 5. Dic, home, no, això no és responsable. Llavors, el que vam fer és una guia per ajudar a que les empreses alimentàries, primer, hi ha tot un arbre de decisió i que van seguint pas per pas, i llavors poden saber si al seu producte li toca posar data de caducitat o data de consum preferent. Si li toca posar data de consum preferent,
quins són els estudis que ha de fer, cas per cas, producte per producte, per fixar aquesta data de consum preferent de manera que sigui el més llarga possible. Vull dir, si una cosa pot durar 10 anys, per què posem que només dura 5? Estem provocant malbaratament, perquè al cap d'aquells 5 anys hi ha molta gent que allò ho llançarà i en veritat encara estava bé i podria durar 5 anys més. No? Llavors hem treballat més aquesta part més de l'últim esglau de la cadena. De tota manera, ara estem repensant i estem treballant en un projecte molt bonic, que és el Canal Aliments, que és un canal de la Generalitat precisament per informar, perquè el consumidor i els ciutadans puguin conèixer millor els aliments i puguin conèixer millor la feina que es fa des del sector agroalimentari, i en allà voldrem treballar i actuar d'una manera més directa sobre pràctiques de consumidors per evitar el malbaratament i, evidentment, una serà, Eduard, tornar a explicar la data de consum preferent i la diferència amb data de caducitat. Però de veritat us ho dic que és una cosa que a mi em sorprèn, no? Que costa tantíssim d'entendre i també hi ha hagut iniciatives interessants. No sé si us en recordeu, la presa Too Good To Go, que té aquella aplicació per donar una segona oportunitat d'última vida i tal, va fer tota una campanya amb la línia que comentaves del que estaven fent a Holanda, que et donava com pautes i et deia si és un aliment de consum que té data de consum preferent, a part de mirar la data, mira, olora i observa, no? I si es conserva i s'ha conservat en bones... Vull dir que coses se n'han fet moltes. Ara, sincerament, és molt complexa d'explicar. És un tema curiós. Bueno, en primer lloc, agrair les paraules que m'acabes de dedicar. Com veieu, es compleix allò que es diu, no? Que els alumnes superen els professors. Moltes gràcies. No, a part de tot, m'agradaria felicitar la taula. Penso que heu plantejat el tema d'una manera molt holística, molt completa, i per tant ens hem pogut fer una idea molt clara. I si em permeteu, m'ha agradat molt que quan has pres la paraula hagis comentat que no hem d'anar només al final, perquè ahir a la reunió que vam tenir a Lleida, també organitzada des de l'ACAMPAR, doncs és un dels temes que comentàvem, no? Doncs tot el tema del camp és fonamental que no es malbarati, perquè potser la fruita que es recull pel que sigui no és tan bonica i per tant això ja no es porta a consum i això es perd i és un problema que realment tenim, no? I en relació també a el que comentàveu, i amb això em repetiré el que porto dient aquests darrers dies en diferents fòrums, jo penso que has dit clarament que els teus fills et pregunten això. Bé, doncs per què no ens apropem a les escoles i fem un ensenyament en els petits? Em sembla molt bé que des de les universitats se surti amb la idea de sostenibilitat i tot el que això implica, però en aquests moments una de les meves grans batalles és intentar que des de ben petits sàpiguen, perquè el mateix que et diuen a tu passa una mica en el sentit també, i sempre trec el mateix exemple perquè és molt fàcil de recordar, quants dels meus companys, els seus nets o els seus fills, els hi diuen per què no tires això a la groga en lloc de la blava? Ho estàs fent malament. I ho han après així. Per tant, jo crec que realment podem aprofitar aquesta difusió de baix cap a dalt, que dic jo, amb el sentit de que realment, si anem a escoles allà on sembli, i realment a nivell general, perquè tothom hauria de saber molt bé la paraula prevenció com a bons veterinaris, la portem en el DNA, que dic jo sempre, però per tant hauria de ser també una prevenció que l'altre dia algú comentava, i penso que també amb molta certesa de paraula, que quan parlem de prevenció a vegades sembla que no té interès, perquè si ja no passa, doncs ja no té sentit, no? Però que si realment a la prevenció li ajuntem la paraula una sola salut, aquí tindríem ja una seguretat de poder trobar una solució molt millor. Moltes gràcies. No, a vosaltres. La veritat és que aquesta estratègia Aprofitem els aliments està dintre del pla estratègic de l'alimentació de Catalunya. És a dir, és un aspecte que està a l'apartat de la sostenibilitat, però hi ha un gran pla per abordar aquesta transformació del sistema agroalimentari per fer-lo més saludable i més sostenible. I dintre d'aquest pla, no només pel tema del malbaratament, sinó pel tema d'aconseguir aquesta alimentació més saludable i més sostenible, un dels eixos precisament és poder incidir en els infants, no? Perquè ells són un motor de canvi, ells són els consumidors del futur.
i bueno, s'està treballant molt amb el Departament d'Educació, però també és veritat que també ho entenc, que els pobres mestres diuen és que ens toca tot. No? I al final diuen és que hi ha unes hores i tal. Però vull dir, som conscients i estem treballant molt amb ells per incloure l'alimentació dintre dels continguts curriculars, no? I nosaltres i moltes altres entitats, ara veig aquí la Bàrbara, que col·labora amb nosaltres, hem treballat també, doncs, per exemple, les nostres escoles agràries, que aquestes sí que depenen de nosaltres, doncs també els hem fet una guia didàctica perquè ells puguin parlar del problema del malbaratament alimentari i que els futurs professionals del sector, perquè allà es formen nois i noies, aprofito per dir que més nois que noies, esperem que les noies cada vegada més, doncs surtin de les escoles agràries conscients d'aquest tema, no? I vull dir que és fonamental. L'educació, evidentment, en un país que si volem aconseguir objectius de reducció potents hem de treballar. Només volia aportar amb aquest que esteu parlant també a l'esforç que s'estan fent als centres educatius del Banc dels Aliments. O sigui, la gent, al Banc dels Aliments, les escoles, els instituts, es demanen conferències. I hem anat, jo he anat alguna, i vull dir, però que demanen tantes que finalment el Banc dels Aliments ha dit o al centre educatiu estem fent un material perquè sempre que es truquin al Banc dels Aliments, i estarem en coordinació amb el vostre, per suposat, puguem donar perquè siguin els professors, perquè no podem anar a les cents i mils d'escoles que ens demanen que anem a fer formació. És el que vull dir, però vull dir que tenim consciència. Montse. No, jo volia un parell de coses. Primer, amb aquesta idea de la campanya de donem valor als aliments, crec que realment és important. O sigui, ens podem trobar realment amb que hi ha gent que no arriba a poder-se gastar els diners que es voldria gastar amb l'alimentació, però també la resta podríem estar pensant més el què mengem i el què comprem. Realment, darrere de cada cosa hi ha una feina. No, per exemple, és que és molt car. És molt car, però tenen el que han de tenir, ho tenen de la mateixa manera que ho han de tenir. Al pensar això, no, la dictadura de les grans superfícies a vegades ens porta a comprar coses que venen de la quinta forca. Què estem disposats a pagar també, quina part del nostre, per poder ajudar al medi? Jo crec que el reflexionar això, és a dir, trobar-te amb una botiga a la Mar de Vaca amb tot molt ecològic, si eres al gener, a 40 euros, 39, cal. A l'altre cantó, comprar pa a 0,0 no sé quants cèntims és realment el que necessitem, el que necessita el medi, el que necessita el nostre sistema digestiu, perquè és un pa que no es digereix ni en broma perquè no té les hores de fermentació necessàries. Aquesta sí que és una cosa que fins i tot èticament, no? Què ha pagat aquell pagès que et pot donar això o allò? Pensem això, jo estava fent xerrades ahir, justament per Nutrició Sense Fronteres, amb una entitat de barri, i et trobes que quan tu això ho expliques, la gent està encantada, ho veu bé, però d'entrada tothom et diu, no, jo aigua d'ampolla, com tu dius, però i la teva àvia què feia? No, és veritat, i tot això és així. Tornem a recuperar això i l'orgull també d'aprofitem els aliments i mirem el que comprem. Estem parlant d'aliments, però com l'Antoni García Barra podríem parlar de roba, podríem parlar de més coses, però especialment els aliments, plàstics, què ens fan comprar i què volem comprar? Una pregunta més per el tema d'ells. Tenim un petit obsequi als ponents, un obsequi molt original que donem aquí, que és sobre els mostros, no? Mostres, no sé com es diu. És que jo no ho he llegit, però m'han dit que és superbo, és de l'Acadèmia. De monstres. Sí, tenim aquí el president. És una traducció al català d'un llibre sobre els monstres, però suposo que lligats a la cultura i lligats a tot el tema de la salut, no? Entenc jo també de la salut. Molt bé. És que ho tenia que dir. Un petit detall. Moltes gràcies. Un petit detall. Agrair als ponents que han estat, que s'ho han preparat i que veieu que estigui aquest tema
a l'acadèmia no és estrany, sinó que ha sigut interessant i profitós. I només agrair, saber que tots els temes de l'acadèmia sempre són oberts a que pugueu venir, amb tots els que no sou farmacèutics sempre esteu benvinguts, i si els que vulguin, no és obligatori, que puguin venir aquí, faríem una foto per recollir en un acte que tenim que fer, bueno, tenim una revista per fer-la, i si algú vol, que venia gent del Banc dels Aliments, si vol la directora, podria venir. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies per venir.